ανέβουμε. Desde el Pablo de nos han dicho que tiene micrófono para que nos expresase y sentirse el barrio del Pablo. ¿Cómo? Un segundo, por favor, por favor. Paso otra vez, porque por qué mucha gente no sentí lo que ha dicho el chico de la plataforma. Esta gente porta desde el año 2007 contra el proyecto. Perquè pensaven que l'impacte que tindria i lo perjudicial que seria no es tenia que fer. Vos passo a ell per a que pugueu sentir lo que... No, la meva i la meva, que no tinc la cara! Només tres o quatre punts. Una primera cosa, des de la plataforma Ciutadana que pensa de l'estat es ensenya i crec que també en gran part de la població i dels ciutadans que esteu aquí manifestant-vos al carrer. El que exigim no és res més que la paralització immediata del projecte i el seu desmantellament. Evidentment, la paralització d'aquest projecte, l'aconseguirem nosaltres, l'aconseguireu vosaltres. I per fer això, només és possible que ens organitzem i ens mobilitzem una vegada i una altra, fins que aquest projecte no se posi en funcionament. Per això, què hem de fer? Organitzar-nos i per això us convoco demà a les 10 de la nit a l'Auditori José Antonio Valls del Canal. D'acord? Farem una assemblea general de la plataforma Ciutadana de Defensa de les Terres del Sénia. Allà podrem discutir de quins han de ser els primers passos que han de fer com a ciutadans per tornar a mostrar el nostre rebuig a aquest projecte. Bona nit i gràcies a tots per estar aquí. Moltes gràcies!